Bueno, pues jo he de continuar el meu viatge. Llavors, ara mantinc en el Decathlon a comprar un matalàs inflable per poder dormir als càmpings, perquè se m'ha punxat el que teníem. L'únic Decathlon que hi ha 20 quilòmetres a la rodona és aquí, a Brasov. Aquí un altre tema seria parlar del règim comunista de Ceausescu, perquè té tela això, però buah! I com va acabar? Perquè va acabar en vivo i en directo. Per aquí de baixar, per aquest carreró, uau! Amazing! A veure, com a baix! Adoquins. He de reconèixer que Romania és un país curiós. Jo no hi viuria aquí, segur. L'hivern ha de ser duríssim, aquí a Transilvània. Està maco, sincerament. Aquesta ciutat, concretament aquesta ciutat és maca, és molt maca. Col·legiul. On te vas? Vaig al Col·legiul. Hi ha un hotel comunista d'aquests. Ceausescu hauria venir aquí a passar les vacances. Clar, això és el centre de Romania. In the middle. Teatrul, el Col·legiul. Ahir vaig estar parlant amb romanesos i romaneses i la veritat és que són la mar de simpàtics i simpàtiques. Sincerament, són gent molt oberta. I és una mescla rara, perquè són eslaus, són molt eslaus, però amb l'idioma aquest llatinitzat que tenen, que s'entén bastant, i després també tenen arrel alemanyes, austríaques, hongareses i turques. És un crisol ben bèstia. I ara me'n vaig a un altre lloc que des de fa molt de temps tinc ganes de visitar. Fins ara. Preciós! O sigui, és superguapa. No sé com es diu aquest lloc, però la carretera és... Mare de Déu, quina passada. Ara de cop estic enmig de boscos. Mare de Déu, com ha canviat el paisatge amb molt poc. És preciós, ara. M'ha canviat l'humor, completament. Oh, quina sort tinc circulant per Romania. Vale, em disposo a entrar a la mina Turda, que és un gran dipòsit de sal. Això ja és diapir de sal. Aquesta és una de les mines de sal més importants d'Europa i és enorme. Déu-n'hi-do, és immensa. Vale. Doncs va baixant. La fusta, o sigui, l'estructura és antiga i la fusta està com fusionada amb la sal. Uau, és puto enorme. És gran, això. És molt gran, però molt gran. Uau, és superbèstia. Ostres! Uau, és superxulo. Hi ha una nòria. Hi ha una nòria aquí dins, també. És espectacular. Fins a dalt ja és la puta hòstia. I aquí ja han muntat unes barquetes perquè et puguis fer un passeig en barca per aquí dintre. És molt loco. Like aquest lloc tan fantàstic i tan estrany. Jo suposo que això deu ser un lloc que els romanesos coneixen molt, o potser vosaltres, que em veieu des de casa, també coneixeu això, però a mi em sembla friquíssim i superxulo. I no n'havia sentit a parlar mai. Si algun dia voleu venir per aquí, es diu Salina Turda. I aquí la nòria, mare meva. Un amfiteatre. Les coses es diuen com el meu poble. Amfiteatre. Casa natal teatre. I aquí estan els del ping-pong preocupadíssims per si les taules estan ben muntades o què. Et penses que estàs en un parc normal per jugar als nens?
Doncs no, estàs en una mina de sal, colgat sota terra, a no sé quants metres de profunditat. Els romanesos han construït aquí un resort. Què vol jugar al billar? Partida de billar. Què vol jugar al minigolf? Partida de minigolf. Vinga, anem a baixar uns quants pisos més. Les galeries de la mina. Aquesta escala, aquesta ja no és per claustrofòbics. A més ja s'escolta el típic aquest silenci de quan vas baixant a les profunditats. Com mola! Més profund, més profund. Eco! Eco! Abans estava allegada. Hòsties, Mad Max total, això. Sembla un cotxe d'aquells de Mad Max, que guapo. M'han dit a l'entrada que els ambients salins són fantàstics per la gent que té dificultats respiratòries, com per exemple jo, que van molt bé per la salut respiratòria. No sé exactament per quin motiu ni per què és això, però és veritat, se m'ha destapat el nas. Al cap de portar una estona aquí dintre, se m'ha destapat completament el nas. El lloc és peculiar, no el següent. Si veniu a Romania, heu de passar per la Salina Turda. És un lloc curiós. És molt guapo. Mare meva, clar, des de l'època dels romans, la sal ha tingut una importància cabdal, sobretot per l'economia i per la conservació dels aliments. No és per menys que salari, el que percebem al final de cada mes, als legionaris romans se'ls hi pagava amb sal. I d'aquesta manera podien conservar els seus aliments i no havien d'anar ni a caçar ni a comprar. Per tant, la importància de la sal sempre ha sigut cabdal des de molt i molt antic. Per això l'existència d'aquestes mines salines infinites. I això no s'acaba. Mare meva, és llarguíssim, això. Aquest túnel comunicava els diferents pous, un sistema de tren ferroviari que transportava la sal cap al poble on hi havia la indústria i es refinava allà. Bueno, ara em toca tornar a caminar això, que són quilòmetres. Vinga, us deixo, vaig a caminar una estona per la sombra perquè avui no em tocarà el sol, no. Adéu!